Per mi el lideratge femení és més un estil de lideratge, no és igual que sigui femení o masculí. Vull dir, jo crec que li diem femení perquè és un estil diferent de lideratge el que havíem vist fins ara o el que havíem vist antigament, que sempre estava molt lligat als homes, però ara aquest estil de lideratge, que és un estil de lideratge potser més conciliador, més protector, més, que sempre se li ha posat el nom de femení, el pot tenir un home igual que una dona, no vol dir que sigui un lideratge només de les dones. De fet, he vist homes amb aquest estil de lideratge. Jo crec que simplement a vegades no hi pensem, no? Estem capficats en el que fem cada dia, l'assistència d'habitat, que m'agrada molt, i el contacte amb els pacients, l'activitat quirúrgica, doncs tot això ja m'omplia molt i m'omple molt, que de fet encara m'hi dedico, i no hi pensava tampoc, no? En poder ocupar un altre càrrec. Sí que és veritat que tenia inquietuds de millorar circuits, millorar aspectes que veus que hi pots aportar moltes coses, però bueno, tampoc no... ningú m'ho havia oferit i no ho hi havia pensat. L'ICS és una organització altament feminitzada, a més el 75% de la plantilla són dones. Aleshores ens vam trobar en el moment que vam elaborar el primer pla d'igualtat i quan vam començar a treballar dades, que a les posicions de comandament de sobretot els hospitals hi havia una gap important, no?, entre aquesta plantilla molt feminitzada de metgesses d'hospitals i entre les dones que realment accedien a cap servei i secció. Aleshores vam decidir fer un focus group amb dones que potencialment poguessin fer, no?, o poguessin accedir a aquests llocs de càrrec per saber què és el que passava aquí, no?, què sentien elles, que hi havia alguna cosa que no funcionava o que no, o sigui, per què no es presentaven, no?, perquè inclús no s'arribaven a presentar a l'opció de fer la convocatòria, no? Aleshores allà van sortir coses tan interessants com bueno, no?, com dir que elles aquests càrrecs no es veien identificades, que no veien un lideratge amb el qual elles volguessin formar part, no? Llavors vam pensar que era molt, molt interessant fer un programa de lideratge en femení per primer de tot detectar el tipus de lideratge que volem com a X, no?, a nivell estratègic del que és un lideratge en femení, no?, un lideratge més col·laboratiu, un lideratge d'acompanyament no jeràrquic, no?, que valori altres coses que actualment, no?, amb el lideratge masculí no es veuen tan identificades. M'ho va proposar la direcció i primer em va semblar, dic jo, per què curs de lideratge, no? Perquè jo, bueno, era una assistència cirurgiana sense cap visió de ocupar cap càrrec de comandament, però bueno, m'ho van oferir, vaig veure el programa i semblava interessant i vaig dir que sí. D'aquest curs vaig aprendre que probablement tenim moltes capacitats que no sabem i que no som conscients nosaltres del que som capaços de fer del rol que adoptem en determinades situacions, i que quan algú t'ajuda a fer-te veure les capacitats que tens o el rol que ets capaç d'adoptar, et sents molt més capaç. I totes les que estàvem en el curs de lideratge, que a vegades comentàvem, ostres, si no haguéssim fet aquest curs, no sé si ens haguéssim plantejat en algun moment que podíem fer o que podíem adoptar algun càrrec de comandament. I allà totes, a poc a poc, es van anar posicionant en llocs que nosaltres mateixes ens sorpreníem, ostres, m'han dit de fer això i vols dir que puc? Pues ja no et preguntaves vols dir que puc. Mentre anava passant el curs, dèiem, pues clar que puc, i si no, un altre li deia, pues clar que pots. Des de que sí que la direcció, que ja dic que tampoc no és que faci molt, que és des del juny, fa uns 8 mesos, no m'he trobat amb cap tipus d'entrebanc pel fet de ser dona, no. De fet, ni cap diferència ni cap discriminació pel fet de ser dona. Jo a les dones els diria que ens hem d'ajudar més entre nosaltres, que hem de parlar més entre nosaltres, que hem de deixar la competitivitat a una banda i que ens hem de creure que podem fer-ho. Si ens donen formació i ens donen les eines per arribar-hi, moltes dones podran arribar allà on vulguin.